La Torre Salvana. La Torre Salvana, també coneguda com la Torre d'Eles o la Quadra Sacort, és un bé cultural d'interès nacional situat a Santa Coloma de Cervelló. Aquesta antiga fortificació es troba a tocar de la colònia Güell, sobre el turó de Samuntà. Construïda a partir d'una torre al medieval, l'edifici es va transformar al segle XVII en una masia amb una façana reconstruïda en estil neogòtic. Tot i estar en ruïnes, els seus merlets, les torretes amb espitlleres i la porta d'arc ogival ens recorden el seu passat defensiu. El primer registre de la Torre Salvana és del 992, amb el nom de Torre d'Eles. Al segle XVI, la família Salvà li va donar el seu nom actual. Després passà per mans de diverses famílies nobles com els Pinós i els Sarriera. Malgrat el seu estat d'abandonament, la Torre Salvana continua sent un testimoni del patrimoni històric català, oferint una visió fascinant del passat.